La nostra recerca ha identificat un lideratge per l'aprenentatge, és a dir, un lideratge que genera aprenentatge, que fa que totes les persones que intervenen en el procés, que intervenen en el marc d'un centre, gràcies a diferents estils, a l'estil de lideratge que hi ha, doncs facilita que la majoria dels components s'identifiquin amb un projecte que és disruptiu respecte de l'anterior, de la situació anterior, i que per tant doncs, genera il·lusió, apassionament, per tenir un nou projecte de centre. Aquest nou projecte doncs, ajuda a millorar l'aprenentatge i els resultats de l'aprenentatge de totes les persones que intervenen en el marc de l'escola o de l'institut i que per tant doncs, els empodera i facilita doncs, que continuïn aprenent. A nosaltres ens ha semblat que això era molt interessant perquè alguns d'aquests factors en la literatura internacional podrien estar poc identificats i en canvi doncs, en la mostra que hem trobat, que hem analitzat, doncs, estan clarament identificats.